Del gran ventall de propostes culturals que hem viscut a la Selva aquests mesos, n'hi ha una que des de fa uns anys s'encarrega de cloure formalment l'estiu. És la Cercavila dels Nanos Avall, una iniciativa de la coordinadora La Polaina que regala un darrer esclat de festa popular abans de tornar definitivament a la rutina. La dinàmica és ben senzilla. Els nanos de la Selva, el nano Galderic i la banda juvenil de l'Aula Vilalta s'acompanyen d'una colla de capgrossos d'arreu del país per descendir pel carrer Major fins al Portal de Vall. En aquesta ocasió, els convidats han estat els nans i capgrossos de l'Arboç. La placeta de Sant Andreu s'ha convertit en el punt de partida d'una cercavila que ha arrencat amb la presentació de les figures arbocenques i salvatanes, seguida de les primeres danses de la tarda. Poc després, la comitiva festiva, amb els seus respectius acompanyaments musicals, han pres la marxa cap al portal. Nanos Avall es converteix en un aparador en què els petits salvatans i les seves famílies poden conèixer altres formacions de nanos del territori sense moure's de casa, cadascun amb les seves particularitats úniques. És el cas dels nans i capgrossos de l'Arboç. D'una banda trobem els nans, 4 figures estrenades en el marc de la Festa Major de 1943 i procedents del cèlebre taller artesanal El Ingenio de Barcelona. Tot i que mai se'ls ha batejat, popularment se'ls coneix com la Vella, el Vell, l'Antipàtic i el Rialler. I recentment se'ls ha sotmès a un procés de restauració integral que ha permès recuperar-ne l'aspecte original. Tenen 82 anys, enguany han fet, i enguany també els hem restaurat, perquè ja els hi tocava després de 27 anys que els vam restaurar, i aquest any s'ha aprofitat per fer una restauració integral, diguéssim. S'han tret moltes capes d'afegits, molts materials que es van afegir en el seu moment sense cap mena de criteri. S'ha intentat recuperar la policromia original i la imatge que tenen ara és a semblança del dia de l'estrena. El conjunt escultòric es completa amb els capgrossos, 6 figures més contemporànies, estrenades a partir del 2004, que representen persones vinculades a entitats folclòriques de l'Arboç que han destacat per la seva implicació i trajectòria. Els primers són de l'Esbar Sant Julià, que són un matrimoni, que es diuen Rosa i Eduard, que es van estrenar el 2004. El segon capgros que es va estrenar va ser el 2005, que és el Joan Pier Martí, com a representant del Vall de Diables d'allà a l'Arboç. El següent que es va estrenar va ser el 2006, en aquest cas va representar el Robert Rovira i Ferrer, que va ser cap de colla del Vall de Bastons de l'Arboç durant 30 anys. Després ja passem al 2008, que es va estrenar el Lluís Figueres Mestre com a representant de la colla castellera Minyons de l'Arboç. I ja l'última incorporació va ser el 2021, que va ser un homenatge a la nostra mateixa colla, de la colla de gegants i nans de l'Arboç, que va ser Paco Nogueira, dels gegants i de tot. Va ser cap de colla durant més de 29 anys i en homenatge. I avui, clar, quan sortim, sempre sortim totes les 10 figures juntes, perquè el 2010 van fer un ball propi, diguéssim, que la ballen totes les figures i, clar, han de sortir tot el conjunt complet, diguéssim. I així, tot el conjunt al complet ha baixat pel carrer Major, amb diverses aturades a la plaça Major i a la Font de Mitja Vila per regalar al públic un tastet de les seves danses. Darrere seu, els nanos de la Selva i el nano Galderic han fet el mateix, ballant al ritme de les peces clàssiques que no poden faltar al repertori de la banda juvenil de l'Aula Vilalta. L'arribada al Portal de Vall ha marcat el darrer esclat de festa de la Cercavila. És en aquest punt on el públic ha pogut veure els balls de lluïment sencers dels nans i capgrossos de l'Arboç, una oportunitat única de presenciar una exhibició que només es pot veure a la Festa Major d'aquesta petita població del Baix Penedès. I nosaltres intentem ja de fa uns anys que com a mínim surtin un cop fora de la vila, perquè és un incentiu per tota la canalla, per tots els nens, veuen altres coses, perquè ells al principi només surten per la Festa Major a l'Arboç. El quart diumenge d'agost surten
3 dies intensos, que fem moltes cercaviles, però clar, surten allà només. I per això intentem, des de la Junta, intentem buscar com a mínim una sortida a l'any, perquè així veuen altres colles, veuen altres pobles, veuen altres visions de nans capgrossos. L'experiència m'ha agradat, no, tampoc coneixia el lloc i tal, i em sembla que està molt bé i tots s'ho passen bé. Nanos Avall, que s'emmarquen els actes posteriors amb què la Selva commemora la Diada Nacional de Catalunya, va debutar el passat 2019 amb la participació dels nanos de Reus, tot i que la pandèmia va aturar-ne la continuïtat durant uns anys. Des del primer moment, l'objectiu va ser molt clar. Nanos Avall està pensat perquè els nanos no es perdi la tradició de que surtin al carrer, i vam decidir fer aquesta festeta. Sempre es fa cap a final d'estiu, com a acabar de l'estiu, i és una iniciativa perquè tots els nanos surtin al carrer i perquè els nois joves del poble s'animin a ser portadors d'aquests nanos perquè no es perdi la tradició de que surtin a les festes. Després dels darrers balls al Portal, la festa s'ha traslladat fins a l'Envelat de l'Hort d'Iglesias, amb un sopar entre totes les agrupacions participants i tots aquells voluntaris que s'han encarregat de fer realitat Nanos Avall i una sessió de punxadiscos amb el local DJ Fusky.